La consellera de Territori del nou govern de la Generalitat de Catalunya, Sílvia Paneque, ha visitat aquest dimecres a la tarda l'Ajuntament de Cambrils, on s'ha reunit amb l'alcalde d'aquest mateix municipi i també el batlle de Salou. Paneque ha volgut evidenciar el compromís del nou executiu amb el futur tramcamp, una de les assignatures pendents dels darrers governs catalans. Durant la presentació del projecte s'ha anunciat que a finals d'aquest 2024 podrien fer-se les licitacions pertinents i les obres de la primera fase, que ha d'unir Cambrils i Vilaseca, que podrien començar durant l'any 2025. Precisament, rellevant és l'acord arribat amb Salou, que els darrers mesos s'havia mostrat contrari a la forma amb la qual es plantejava el tramvia, ja que no volia la presència de les catenàries. El tramvia finalment anirà amb bateries a les zones més poblades i, per tant, no tindrà catenàries. Això serà en un tram de màxim 1 quilòmetre de llargada, que és el que aguanten les bateries que incorporen els combois. Un canvi en el plantejament que ha fet que Salou accepti tirar endavant amb el tramcamp. Ens constava que des del territori hi havia algunes qüestions doncs, que volien incloure no, en aquest projecte. Ens van semblar del tot raonables, de fet algunes ja estaven treballades, no, com aquesta substitució de trams de la catenària, aquests tramvies amb bateries suficients doncs, perquè hi hagi una independència d'un quilòmetre aproximadament, i per tant ens semblava raonable, igual que la integració no, al mateix nivell. Per tant, treballarem perquè així sigui. Un aspecte que també permetrà fer el pas d'aquest nou mitjà de transport pel centre de les ciutats amb un impacte menor i que no suposin una barrera arquitectònica, com si ho havia estat històricament el pas de les vies del tren convencional.